Volem proposar una excursió. Vosaltres coneixeu les Penyes Altes d'Artana? És una excursió molt senzilleta, és una ruta de només 3 quilòmetres i per fer camí va per davant ja Enric Etena per mostrar-vos per on heu d'anar. Així que si voleu acompanyar-lo, obriu els ulls. Coneguda popularment com les Penyes Altes d'Artana o les Penyes Aragoneses, es tracta d'un lloc idíl·lic per practicar senderisme, per fer ciclisme o per conèixer com s'han format les nostres terres. Avui ens adentrem i descobrim este tresor que tenim ací, a la Serra d'Espada. Tota la vall d'Artana, diguem que és gràcies a la Rambla, que ha anat excavant per les roques i ha configurat este paisatge. I així on estem, a les Penyes Altes, ha configurat el corredor. Les muntanyes que se veuen a banda i banda eren tot una, i al cap de milions d'anys la Rambla ha anat excavant i ha fet este corredor, este desfilader que va des d'Artana a Ondo. El entorno maravilloso, la cultura ecológica que hay, el senderismo, excelente. Me parece que cuidar es muy bueno para la zona, para el turismo y para la salud de las personas de la zona. Ven molts a practicar senderisme i també passen en bicicleta, perquè d'ací hi ha unes sendes que s'han limpiat i arrenquen d'ací cap a Tales, cap a Onda, per dalt de les Penyes i van a Artana, i és una cosa que està descobrint-se ara molt i la gent que és d'ara, les sendes estan molt perdudes, ja estan més límpies, aprofitem per conèixer l'entorn, perquè aquest entorn, com heu vist, és un entorn meravellós, l'entorn de la Serra d'Espada, i mira, aquest entorn és bonico, molt bonico. Esta ruta la fa molt caminant, en bicicleta, de muntanya. És una zona molt bona, bonica i un poc de trànsit i bona per a fer. A més, hi ha molta senda per pujar a les piràmides i tot el que és la Serra d'Espada, diguem. També en qüestió de plantes, que hi ha moltes sureres, hi ha moltes plantes, inclús algunes diríem que són úniques, com la Centaura paui, i evidentment la surera, que en la Serra Espadà és el que justifica d'alguna manera la protecció de tota la serra. Importante tener ese sentido de pertenencia y el sentido de conservar lo que es la cultura y la parte ecológica de la zona. Les Penyes Altes, Artana sempre les ha tingut com a molta estima. Quan venim a ensenyar-li a un que ve a Artana, a les Penyes el portem segur. Entonces, estem molt orgullosos de tindre aquest entorn.